ens llegirà un text de Jaume Molina, historiador especialitzat en el Delta del Llobregat. Jaume Molina, tot i que va escriure aquest text fa gairebé 30 anys, continua vigent avui en dia. Pare Llobregat, vell agonista triomfador, que neixes i mores donant-te els braços que et cerquen. Cordó umbilical de Catalunya, una part de la qual ens ha ofrenat. Joiell inapreciable, engruna, engruna, donant-ament, calladament, durant milers d'anys, al Delta. Aquest Delta sense el qual hom no podria comprendre la Catalunya d'avui, tant és el seu pes específic. La suprema lliçó ens la dones cada dia i cada moment, pobre per a vell i pròdig. A més riquesa, més pobresa. No solament per aquest del viu que escampes a veu on passes, sinó també per la moneda amb la que et paguem. T'hem designat sense contemplacions, i no contents d'això, t'hem despullat ignomiosament de tota gràcia vegetal, i t'hem embrutat, t'hem escopit tant com hem pogut, com si en tinguéssim necessitat, com si fos una revenja pels beneficis que ens has otorgat. Així et paguem.